Figueres, bon dia. Bon dia. Vostè esperava una abstenció de la CUP ahir? Bueno, esperar-la, sobretot, desitjàvem un sí, evidentment, vull dir, desitjàvem resoldre la qüestió el més aviat possible. Almenys esperàvem una abstenció, sí, hauria estat bé. Hauria estat bé. Per què no va passar això? Doncs això és millor preguntar als vells, diguem-ne, no? Perquè jo llegint tot el document que la CUP ha publicat, sí que veig que hi ha moltes coses que vostès han anat acordant justament amb la CUP en les taules de negociació que van molt en la línia, perquè els hi hem sentit dir a Marta Rovira ahir mateix en el Parlament i estan escrites aquí. És a dir, coincideixen amb el pla de xoc i amb moltes de les coses que diuen. On és el desencontre programàtic? Bé, la CUP planteja en aquest document que han fet públic un seguit de qüestions que en part sí que estan recollides en els acords que ja s'han anat fent i en part no, van més enllà del que s'ha acordat fins ara. Algunes d'aquestes qüestions que es plantegen, nosaltres hi estem molt d'acord des d'un punt de vista de principis i ens agradaria molt poder-ho fer i al mateix temps també és evident que és molt difícil poder-ho fer perquè tots sabem que la situació financera de la Generalitat de Catalunya és absolutament desesperada, i és desesperada no perquè la nostra economia no vagi bé, que no ho va, però sí que genera prou recursos com per poder-nos finançar, sinó perquè el total pressupostari de la Generalitat de Catalunya el decideix el ministre Montoro. Per tant, clar, les eines necessàries, els recursos financers necessaris per fer tot això, doncs no els tenim ni per casualitat. Per tant, el que es tracta és d'intentar prioritzar quines d'aquestes mesures són les més urgents, les més importants, les més rellevants, sabent que no totes alhora són possibles, diguem-ne, no? Ara, hi ha un pacte, sí, el pla de xoc està pactat, és una annexa de la declaració d'inici del procés. Per tant, si ho volen portar més enllà, doncs escolta, tornem-ne a parlar, però això, en principi, almenys en gran mesura, ho teníem pactat. Ara, a mi, d'això no cal deduir-ne que jo em queixo que ells facin públiques les seves posicions, perquè estem en un terreny en què s'ha de ser molt prudent en l'ús de les paraules, diguem-ne, no? Vull dir, a mi em sembla molt bé i molt bo i molt positiu que tothom faci públiques les seves posicions. Insisteixo, en línies de principis i nosaltres, des d'Esquerra Republicana, per exemple, hi estem molt d'acord. També insisteixo, no tot és possible al mateix temps en el context actual. Amb una Catalunya independent, doncs, sens dubte, seria molt més fàcil d'assumir aquests compromisos. Ha parlat del ministre Montoro. Miri, ahir el ministre Montoro va insistir que hi ha 1.300 milions que hauran de ser comptabilitzats en els pressupostos d'aquest any perquè hi havia un desajust comptable respecte a la qüestió, però al final d'aquest carrer... Ell diu que hi ha un desajust comptable, diguem-ne. De criteris amb l'Eurostat, etc., una cosa molt complicada, però la realitat és que s'haurà de reajustar el pressupost o com a mínim comptabilitzar 1.300 milions més en el deute, no? Sí, aquests 1.300 milions als quals es refereix el ministre Montoro són diners que han avançat algunes empreses constructores, per exemple, per fer unes obres, i la Generalitat de Catalunya respon a aquests diners amb un cànon anual, diguem-ne, paga una part cada any. Què diu el ministre en aquest cas? Que tots aquests diners que es deuen s'han de comptabilitzar en el deute de la Generalitat de Catalunya perquè fins ara el que es feia era anar comptabilitzant la part que es anava ajustant cada any, diguem-ne. Ell diu, no, això ho han de posar tot en un paquet, d'acord? Un cop posat tot en un paquet és una qüestió fonamentalment comptable, en el sentit de que és una qüestió formal, que es posa en un paper, que s'escriu en un paper, però que això, aquests 1.300 milions, no tenen conseqüències en el dia a dia de la gestió del pressupost de la Generalitat de Catalunya. En canvi, sí, perquè la realitat és sempre molt complexa i hi ha molts elements que intervenen, en canvi sí que tindrà conseqüències, i conseqüències terribles, com en els darrers anys, però cada vegada més, tindrà conseqüències terribles la reducció del sostre de dèficit. Sabeu que hi ha un sostre de dèficit fixat per la Unió Europea. La Unió Europea fixa un sostre de dèficit global per cada estat membre. I la Unió Europea el que ha fet és establir sostres de dèficit una mica diferents en funció de la situació econòmica de cada estat. Ha dit, escolti, hi ha estats que estan en una situació molt, molt difícil, que tenen molt, molt d'atur, per posar un exemple, és el cas de l'estat espanyol, malauradament és el cas de Catalunya, i per tant els hi donem una mica més de sostre de dèficit. L'assigna en bloc a cada estat.
Sí? I després cada estat ho reparteix. Ho reparteix. Quina és la característica de l'estat espanyol? Que el repartiment, que òbviament, com tot en l'estat espanyol, el fa el govern espanyol, el fa de forma terriblement injusta. Terriblement injusta. Per què? Perquè el govern espanyol s'apropia de pràcticament tot aquest sostre de dèficit i se l'apropia, malgrat que i no en dona gairebé gens en les comunitats autònomes, malgrat que qui sustenta, qui paga, qui fa les polítiques socials, és a dir, qui paga hospitals i qui paga escoles i qui paga la llei de dependència pràcticament en la seva totalitat, són les comunitats autònomes. Constato dues coses. Digui'm. Que Oriol Junqueras ja porta el barret de vicepresident econòmic. Bueno, això és una constatació Constato això. Seva. I constato que ja estem amb el tema de que Espanya és el problema de tot i que per això volem la república, etc que molt bé, d'acord. Que és una evidència, diguem-ne, i que està bé que ho expliquem i que posem exemples concrets dels mals que ens afectaran. Per tranquil·litzar a les persones, i ara tornarem a les persones que ens estan sentint, aquests 1.300 milions no es traduiran en reajustaments que afectin els seus serveis públics. No, en canvi, aquests que li dic jo, sí. Aquests sí. Sí, que això són passar del 0,7... cada dècima del sostre de dèficit, en el cas de Catalunya, són 200 milions d'euros, perquè el PIB català són 200.000 milions. Per tant, cada dècima, 200 milions d'euros. Passar del 0,7 al 0,3, que és el que imposa el Ministeri aquest any, vol dir 800 milions menys. 800 milions menys que fonamentalment cauran sobre les polítiques socials. Per què fonamentalment sobre les polítiques socials? Senzillament perquè el pressupost de la Generalitat de Catalunya, en una xifra brutal... El 80% del pressupost, de fet. Pràcticament va a polítiques socials. Per tant, si hi ha una reducció del pressupost i el pressupost en una xifra altíssima està destinat a polítiques socials, doncs és evident que és una amenaça terrible contra les polítiques socials. Però vostès, com a govern, podrien començar a aplicar això de la desobediència, no?, de l'objectiu de dèficit, que Andreu Mas-Colell ho ha fet. Sí, una cosa és... Ha desobeït l'objectiu de dèficit d'Andreu Mas-Colell. Una cosa és dir que el desobeeixes, diguem-ne, i una altra és que tinguis els diners necessaris per efectivament desobeir. És a dir, tu pots desobeir en el sostre de dèficit de debò si tens el control dels diners. Si et pots endeutar a algun lloc i algú et deixa diners. Perquè si no, si ningú te'ls deixa, per molt que tu diguis que te'l vols saltar, doncs a la pràctica no te'l pots saltar, perquè si te'l saltes es converteixen en factures a pagar, diguem-ne. Aquestes factures a pagar... És el que està passant, per exemple, en el cas de les farmàcies o és el que està passant en d'altres casos. En hospitals concertats. En hospitals concertats, etc. Per tant, sempre la clau de qualsevol qüestió és el control efectiu de la recaptació. La clau de qualsevol estat és el control de les finances públiques i, per tant, de la capacitat recaptadora. I malauradament, en el context autonòmic, això és impossible, perquè l'Estat ha adoptat totes les eines que té al seu abast, que són moltes, per impedir-ho. D'aquí la urgència de la independència, està clar. Però, escolti'm, posem-nos en l'escenari, i ara després em dirà que no m'ho pot confirmar, etc. Però posem-nos en l'escenari que vostè és vicepresident i porta Economia i Hisenda. Posem-nos en aquest escenari, malgrat que sabeu que no ens agrada especular amb escenaris que no són... Que no són ja que vostè no ha estat nomenat, és evident, eh? Segur, és evident que no. Això ha passat. Això segur que no. Això encara no ha passat. Però posem-nos en aquest escenari perquè vostè haurà de començar a assumir això. Resulta que el Banc Central Europeu, que injecta diners, s'està plantejant poder injectar directament diners a regions o a estats ajuntaments o estats federals, sí, que podria ser Baviera, perquè té una economia bastant més sanejada que la nostra. Sí. En el nostre cas no, perquè estem en situació de poca escombraria. Sí. Per tant, aquest recurs no el podríem anar a buscar al Banc Central Europeu. A on anirà a picar la porta, Oriol Junqueras, per tenir liquiditat, si tot depèn del senyor Montoro i del FLA? Doncs, mentre tot depengui del senyor Montoro i del FLA, estarem en un marge de maniobra molt estret. Precisament per això és important accelerar el procés cap a la independència, perquè és que si no, no ens en sortirem mai. Ara, és evident que nosaltres aspirem, i sempre hem defensat, que el Banc Central Europeu, recordeu que nosaltres som almenys tan europeistes com el que més, diguem-ne. Dit d'una altra manera, ningú és més europeista que nosaltres.
I per això nosaltres sempre hem defensat, d'Europa no ens quedarem fora segur, ni de la Unió Europea tampoc. Per això sempre hem defensat que el Banc Central Europeu ha de poder actuar, ha de tenir prou membres d'aquest estat. Per què el Banc Central Europeu s'ho planteja ara? I no s'ho ha plantejat abans? Perquè el Banc Central Europeu pensava, bueno, escolta, jo ho deixo als estats i els estats segur que seran prou responsables com per distribuir-ho de forma eficaç, equitativa, justa, etc etc. El Banc Central Europeu també ha constatat, i nosaltres ens hem esforçat durant molt de temps en explicar-li, i jo mateix ho he intentat moltes vegades, doncs que en el cas de l'estat espanyol aquest repartiment es fa de forma injusta, ineficaç, gens equitativa, etc etc. Home, no m'estarà dient que el Banc Central Europeu ha pres aquesta decisió per Catalunya. Bueno, el Banc Central Europeu l'ha pres, entre altres coses, perquè constata que hi ha estats que no ho fan bé. I és evident que nosaltres ens hem intentat explicar tant com hem pogut. I és evident que nosaltres... Vostè té alguna evidència que el Banc Central Europeu hagi fet aquest cas perquè Catalunya es pot trobar sent una economia penjada econòmicament i la Unió Europea no poder-s'ho permetre? No, jo estic absolutament convençut que el Banc Central Europeu escolta molta gent i és evident que nosaltres intentem fer-nos escoltar tant com podem, això segur, i que des del Parlament Europeu i des d'altres instàncies, doncs, escolti, ho hem explicat reiteradament. Jo personalment ho he explicat quan era diputat del Parlament Europeu i ho he explicat després. Però mentre tinguem l'economia en bo escombraria no podrem anar a buscar diners al Banc Central Europeu, no? Bueno, en tot cas, el que sí que necessitem, i per això també és molt important que el tema de la investidura es resolgui, el tema de la investidura del president de la Generalitat de Catalunya, necessitem investir a un president, i en aquest cas, segons aquesta proposta que ahir va fer pública el president Mas en el Parlament de Catalunya, no només a un president, sinó a una estructura de govern que va més enllà de la presidència. Per què? Perquè necessitem un govern. Per què? Perquè aquest govern ha de poder assumir compromisos i ha de poder assumir responsabilitats, sabent que és tot molt difícil i que estem en un context molt complicat, però ha de poder assumir compromisos davant de les institucions també europees, en aquest cas davant del Banc Central Europeu. Per què? Perquè si assumim aquests compromisos i ens són acceptats, diguem-ne, si arribem a un acord en aquest sentit, doncs, escolti, tindrem accés a una font de recursos que en aquest moment el govern espanyol ens nega. Que ens nega dels nostres propis diners. És a dir, recordeu que recordeu que tots els mecanismes de finançament de l'estat espanyol consisteixen en el següent. L'Estat cobra el 95% dels impostos que paguen els ciutadans de Catalunya. El 95% del total que paguen els ciutadans de Catalunya els cobra i els gestiona el govern espanyol. El govern espanyol els recapta i un cop els ha recaptat, en lloc de traspassar allò que està obligat fins i tot per llei orgànica, en el cas de l'addicional tercera de l'Estatut, en el cas de les infraestructures, en el cas, el que sigui, de la llei de dependència, en el cas dels centres especials de treball, en el cas de les vacunes contra l'hepatitis, etc., que el govern espanyol incompleix, en lloc de donar aquests diners que són nostres, perquè els paguem nosaltres i perquè està obligat a donar-los, perquè hi ha uns compromisos legals i socials molt evidents, el que fa és, en lloc de traspassar allò que està obligat a traspassar, ens ho dona a crèdit. I d'aquest crèdit, en molts casos, ens han cobrat interessos, de tal manera que nosaltres acabem pagant interessos per allò que ells estan obligats a donar-nos i no ens donen, malgrat que ho hem pagat nosaltres. És el súmum del cinisme, diguem-ne. Segur que tindrem ocasió d'aprofundir en qüestions econòmiques, perquè jo el que sí li diria és, si aquest govern, i ara anirem en això, s'acaba formant i s'acaba confirmant que vostè serà el responsable de les economies i de la hisenda pública catalana... Li agrada especular, vostè. No m'agrada especular, i m'agrada confirmar-ho, per això està vostè aquí. Aquell dia vindrà aquí i parlarem d'economia llargament, perquè serà la qüestió. Li sembla? Sí. Perquè no m'agrada especular, li pregunto. Digui'm. Ahir el que va proposar el president Mas és un govern, diguem, sòlid en la delegació de competències. Es pot explorar algun pas més enllà que satisfaci allò que la CUP deia és un primer pas però no en tenim prou amb la qüestió de confiança i aquesta arquitectura de govern. Per on es pot aprofundir per aconseguir el sí a la investidura? Jo crec que hi ha d'ahir, que és un escenari que nosaltres no desitjàvem. Nosaltres volíem la investidura i, per tant, l'inici del govern, etc. D'aquest escenari que no desitjàvem, hi ha tres coses que conviden
una certa esperança, diguem-ho així. Les tres coses són les següents. Una, la CUP diu ens agrada aquesta proposta respecte a l'estructura de govern, però ha d'anar més enllà. Bueno, aquest és un tema. Com es pot anar més enllà? Val. Esperi, que li acabo de plantejar els tres temes que conviden una mica, almenys una mica, a l'esperança. Un és que la CUP valora positivament la proposta respecte a l'estructura de govern. Dos, que la CUP valora positivament la proposta al voltant d'aquesta moció de confiança, d'aquesta qüestió de confiança, que permetria d'alguna manera avaluar la tasca del govern al cap de 10 mesos, per exemple. Tercer element que convida a l'esperança, que la CUP es va indicar que estava predisposada a estudiar fórmules d'estabilitat parlamentària. Per què és important això? Perquè imagineu que tenim investit un president o una estructura de govern sencera, que la investim tota sencera. Imagineu que tenim un govern i aquest govern no té estabilitat parlamentària, és a dir, perd totes les votacions en el Parlament, estaríem en un escenari pitjor que l'actual, sense president i sense govern. Per tant, no ens hem de preocupar només de si tenim o no tenim president i no ens hem de preocupar només de si tenim o no tenim govern. Ens hem de preocupar de si aquest govern, amb l'estructura que sigui, té l'estabilitat parlamentària necessària per prendre decisions, perquè és que si no, insisteixo, estaríem pitjor que avui. Per això és molt important que la CUP digui, escolti, nosaltres estem disposats a plantejar-nos mecanismes d'estabilitat parlamentària. Això, en paraules del senyor Antonio Baños, intento repetir-les de la forma més precisa possible, diguem-ne. Ell va dir alguna cosa així, escolti, és molt més important que hi hagi una majoria efectiva de 72 diputats sempre que no pas una majoria de 64 diputats, és a dir, els 62 de Junts pel Sí, més 2 de la CUP, un sol dia. Explicat en aquests termes, el senyor Baños té tota la raó, explicat en aquests termes. Ara, jo també entenc que escolti, estaria molt bé que ahir n'haguéssim tingut 64 per un dia i, per tant, ja tinguéssim un tema resolt i que després en tinguéssim 72 per sempre. Malauradament, no va ser així ahir. I com s'aconsegueixen aquests 72? Llavors, treballem en aquests 72. La CUP diu, escolti, vostès, senyors de Junts pel Sí, ens fan una proposta d'estructura de govern, però ens sembla interessant, però ens sembla insuficient. Bueno, doncs reforcem-la. Com? Una manera és fixar quines competències exactament es deleguen en aquests caps d'àrea, en aquests caps d'àrees delegades, que serien 3, una en el terreny de l'economia i el treball, una en el terreny de les relacions exteriors, institucionals, etc., i una en el terreny de l'estat del benestar, per tant, que inclouria les conselleries, en aquest cas, de presidència, de salut, d'ensenyament i de cultura. Bueno, fixem exactament quines competències tenen. Potser això és un element que ajuda també a que la CUP digui, doncs miri, escolti, veiem que hi ha una proposta, veiem que aquesta proposta té una forma interessant i veiem que té un contingut que realment és efectiu. Doncs treballem en aquesta línia. Llavors hi ha altres línies a les quals treballar. Per exemple, una línia per fixar aquestes competències, a part de dir, escolta, el cap de l'àrea, com està dient, el cap de l'àrea, en aquest cas, evidentment, de vicepresidència, la llei només en permet una. Correcte. Que seria la que ocuparia Oriol Junqueras. Bueno, això no ho sabem. D'acord. Vostè no ho sap, això. El que sí que sabem, jo si ho sé, jo em sembla que tampoc ara no és el moment de dir-ho. Perdoni, jo és que ho tinc ja com interioritzat, perquè com ho diu tothom. Quan tothom ho digui, no vol dir que necessàriament... Escolti, estem en un... Centrem-nos, oblidem-nos del paper de l'Oriol Junqueras i centrem-nos en allò que realment és important. Aquests caps d'àrea, aquests presidents, perquè, de fet, el nom seria president d'aquesta àrea delegada, diguem-ne. Per tant, això també lligaria una mica amb aquell concepte de presidència... Coral, bueno, perquè és evident que hi hauria un president del govern en la seva globalitat, que hi hauria un vicepresident del total del govern, perquè la llei estableix que hi ha un president i que hi ha un vicepresident, no ni 2, ni 3, ni 4, ni 25, diguem-ne. O sigui que hauríem de parlar de presidents per sota del vicepresident i per sota del president. Bueno, no, el que hauríem de parlar és d'una estructura matricial, que és un... Això ho deia ahir Marta Rovira al Parlament, l'estructura matricial. Marta Rovira, tot el que diu és sempre perfecte, diguem-ne, i per tant, qualsevol cosa que ella digui hauria d'anar a missa per tothom, des del meu punt de vista. No m'hi faltaria la seva secretària
secretària general, senyor correcte. Junqueras. Doncs ho va explicar perfecte, ho va fer perfecte i va parlar d'aquesta estructura matricial. Què vol dir? Doncs escolti, que hi ha un president del global del govern, hi ha un vicepresident del global del govern que a més presidiria les reunions del Consell Tècnic, això és una qüestió rellevant, i que a més hi haurien aquestes 3 àrees delegades, que una coincidiria amb la vicepresidència, una coincidiria amb la portaveu, la portavocía del govern, i una coincidiria amb aquesta àrea d'exteriors. Aquestes àrees delegades, al capdavant, aquests càrrecs, aquest vicepresident del total del govern, aquesta portavocía del govern i aquesta àrea d'exteriors, doncs això s'anomenen presidents d'àrea. I aquests presidents... Ajuda a fer-ho tot més fàcil, diguem-ne. Aquests presidents d'àrea tindrien alguna cosa a dir sobre qui ocuparia les conselleries concretes que estarien sobre la seva presidència d'àrea? Això és un tema que haurem de mirar, en tot cas. El que sí que... Dic per una qüestió de sensibilitats, no? Perquè si realment un de vostès està al capdavant d'una macroàrea, si li nomena el president, el conseller, m'ho invento, de Territori i Sostenibilitat, o a Neus Munté li nomenen el conseller o consellera de Salut, doncs d'alguna manera seria una construcció artificiosa. No, seria una... Expliquem-ho d'una altra manera. Seria una construcció que expressaria de la millor manera possible la molta confiança que és imprescindible perquè això tiri endavant. Per tant, en lloc d'interpretar-ho com una cosa negativa, interpretem-ho com una cosa positiva. Jo crec que es pot interpretar com una cosa positiva. En aquests moments, ironies al marge, hi ha total coincidència entre Convergència Democràtica, sobretot el sector dels independents, que s'han incorporat en aquesta etapa de la transició política catalana, sí, i Esquerra Republicana per teixir aquest govern matricial. Sí, això és així, sí. No hi ha el repartiment de cadires típic de, escolta, tu te'n quedes 3, jo me'n quedo 2, aquí poso un dels meus, aquí un dels... Això ho hem esborrat, això de la vella política del repartiment de cadires? Hòstia, al final la cadira l'ocuparà algú, això també és evident, sí, diguem-ne, no? En tot cas, escolti, la fórmula de govern, la forma de govern i el repartiment... i les responsabilitats que cadascú ha d'adoptar forma part d'un acord que en principi tiren endavant els màxims dirigents dels 2 partits polítics més grans que estan implicats en aquesta candidatura, en aquesta coalició electoral que és Junts pel Sí. Junts pel Sí és una coalició electoral, certament, en aquests moments s'expressa a través d'un grup parlamentari, certament. Ara també és evident que dintre d'aquesta coalició i d'aquest grup parlamentari hi ha 2 partits importants, diguem-ne, no? Un és Convergència Democràtica de Catalunya, l'altre és Esquerra Republicana de Catalunya. Per tant, és evident que l'opinió del màxim dirigent de Convergència Democràtica de Catalunya, que és el senyor Artur Mas, i l'opinió del màxim dirigent d'Esquerra Republicana, que és el senyor Oriol Junqueras, en aquest cas jo mateix, doncs, home, són opinions rellevants. Això vol dir que són les úniques opinions rellevants? Doncs no, però són opinions rellevants, només faltaria. Per tant, vostès 2 estan en sintonia. En això, del tot. En la configuració d'aquest govern. Del tot. Estan d'acord? Totalment, absolutament. I això també és evident que ara que és susceptible de ser afinat, de ser millorat, de ser el que sigui, amb l'acord al qual esperem arribar, i estem convençuts que arribarem, amb la CUP, no només per escollir un govern, sinó per garantir-ne l'estabilitat parlamentària. I l'estabilitat parlamentària podria passar perquè la CUP, que ha dit clarament que no vol entrar en aquest govern, també contribuís a donar idees sobre perfils o maneres en què aquest govern funcionés? Jo estaria encantadíssim de la vida. Res m'agradaria més que fos així com vostè diu. És a dir, res m'agradaria més que aquí hi hagués quanta més gent implicada millor i quanta més gent amb ganes d'ajudar millor i contra més profunda fos aquesta implicació millor i tant, i tant, i tant. I si, escolti, si això anés més enllà i impliqués altres grups que compartíssim els objectius, si no, que ja sé que és molt difícil, però si pogués anar més enllà, millor. I ara poso l'exemple concret de què em refereixo. Imagini's que en el tema del procés constituent, tot l'inici d'aquest procés constituent que ha d'acabar amb una Constitució del nou estat independent, hi hagi alguna altra formació que hi vulgui tenir un paper actiu.
que jo crec que li haurien de tenir tots, perquè tots haurien de contribuir a definir la futura Constitució del nou estat, diguem-ne, no? Però imaginem que hi ha algun en concret que hi vol participar perquè creu que aquest procés constituent, i n'ha parlat aquests dies en seu parlamentària, em refereixo al senyor Lluís Rabell, doncs, escolti, jo encantadíssim de la vida... Però els hi han manifestat que hi vulgui ser? Ells han dit que estan a favor d'un procés constituent sobirà i no subordinat. Com es tradueix això exactament? Jo no ho sé, perquè jo prou feina tinc, diguem-ne, per ser responsable de tot allò que haig de ser responsable. Per tant, escolti, això se'ls ha de preguntar amb ells. Però, en tot cas, tal com ho han dit, a mi em sembla que vol dir que ells estan disposats a participar en aquest procés constituent. Doncs, escolti, jo crec que això és també una molt bona notícia. Però descartem que la CUP entri a govern, això està descartat. Bueno, ells sempre ho han descartat, que jo sàpiga. En tot cas, escolti... Però ahir parlaven d'estabilitat parlamentària del 72, van insistir en aquesta idea. Sí, correcte. Van insistir en aquesta idea. Com s'ha de reflectir això? Amb un acord de legislatura durant aquests 18 mesos, amb un acord per aquests propers 10 mesos, amb un document com van fer vostè i Convergència Democràtica quan vostè era el cap de l'oposició? Es pot traduir de moltes maneres. Però com? Bueno, com vostè posa algun exemple, doncs aquests exemples són vàlids. Ara, segurament també n'hi deuen haver-hi altres. Vull dir, això es pot traduir en un document, en un pacte de legislatura? Sí. Es pot traduir en un document que estableixi el suport en les qüestions fonamentals? També. Es pot traduir en un suport a la política pressupostària, en un compromís de política pressupostària? També. Per què és important la política pressupostària? I ara lliguem amb la introducció que vostè ha fet al programa i que ja m'ha dit que tornarem un dia per parlar-ne específicament, però deixi'm posar un exemple. Si no hi ha un nou pressupost, haurem de passar del 0,7 de sostre de dèficit segurament al 0,0, és a dir, al 0. Per tant, 1.400 milions menys. Si, en canvi, hi ha un nou pressupost, passarem del 0,7 al 0,3 i, per tant, 800 milions menys. 800 menys és millor que 1.400 milions menys. Per tant, escolti, seria bo que hi hagués un... Sí, seria bo que hi hagués un pressupost, esclar. I serà? No ho sé, perquè també és veritat que els tempos de les eleccions, de la formació del govern, etc., fins i tot el govern format el primer dia possible, estem en tempos molt ajustats. I és veritat que estem en una situació pressupostària extremadament complicada. Ara, sempre és millor que hi siguin que no hi siguin, això també és evident, i no és només per una qüestió formal, i no és només per una qüestió estètica, que també és també perquè té conseqüències importants, o almenys pot tenir conseqüències importants en la gestió del dia a dia. Qüestió de confiança. Aquí es pot aprofundir, hem aprofundit amb l'estabilitat parlamentària, amb la qüestió de govern, qüestió de confiança. Poden fer algun gest més a la CUP que faci que la qüestió de confiança sigui un element més determinant del que ho va ser ahir, perquè és evident que ahir ho va ser amb el no tranquil que no es va moure del no. Jo estic segur que sí. Com? Jo estic segur que sí, i ara li faré un matís. Estic segur que sí. Algunes de les opcions jo crec que no cal ni convé explicar-les aquí a través d'un micròfon de Catalunya Ràdio perquè s'ha de parlar en un context tranquil, no? Com deia el senyor Antonio Baños. Per tant, alguna d'aquestes possibilitats, escolti, millor que les comentem en un ambient tranquil i cara a cara i ja està. I per tant, ara, alguna, per posar un exemple, perquè l'audiència pugui tenir una mica la idea. Escolti, si la proposta d'una qüestió de confiança és interessant, i jo comparteixo que és interessant en aquest sentit, i ahir la CUP deia, escolti, això és una idea interessant, bueno, doncs, escolti, plantegem-nos si una en els 10 mesos, més o menys, que indicava el president Mas, no? Ell deia més o menys a la meitat del procés, la meitat dels 18 mesos coincidiria més o menys amb l'agost. Sí. A l'agost no hi haurà una qüestió de confiança perquè no hi ha Parlament en aquell mes. Bueno, doncs el mes següent. Per tant, escolti, anem als 10 mesos. Doncs potser, escolti, estaria bé també que hi fos en el final del procés previst, i el procés previst és d'uns 18 mesos. Doncs, escolti, potser podríem aprofundir en aquesta línia. No ho sé. Sí, el que passa que quin sentit tindrà, si vostès mantenen el candidat, que és evident, entenc que sí, que aquí no hi ha canvis, i que, per tant, aquí segur... Malgrat que els periodistes ho pregunten 300 vegades cada dia, i que nosaltres sempre contestem el mateix, i tot donen a preguntar, però és evident, sí.
Per tant, quin sentit tindria fer una segona qüestió de confiança al final del procés si el president Mas, després de 18 mesos, ja s'hauria d'haver fet la feina aquesta legislatura i no es tornarà a presentar mai més? Tots confiem que sigui així, tots confiem que en 18 mesos tinguem tota la feina feta i si pot ser abans, millor. I és evident que ens convindria fer-ho quan abans millor. Ara, pot ser un mecanisme de garantia, pot ser un mecanisme de seguretat, pot ser un mecanisme que doni confiança, i com que la confiança no es regala, sinó que te l'has de guanyar, doncs, escolti, si nosaltres, en aquest cas jo mateix, puc contribuir d'alguna manera a guanyar, a armar i a guanyar-nos aquesta confiança, doncs molt millor, clar. És un error, Oriol Junqueras, convocar una Oriol Junqueras no és un error, espero, però... No, no. Digue'm. No, escolti, aquí no hi ha ningú que s'assegui aquí que sigui un error. Pensi el que pensi i digui el que digui. Escolti'm una cosa. És un error que l'Assemblea Nacional Catalana convoqui una manifestació per diumenge. Governem-nos junts, que jo ahir quan li vaig preguntar a Jordi Sánchez, escolti, és per fer pressió també sobre el president Mas? Diu, no, és per fer pressió sobre la CUP, pressió que vostè ha patit, perquè en el moment en què Convergència vostè li demanava anem amb llista única, vostè defensava un paraigua i anar amb llistes separades i al final vostè va vèncer el pressing Esquerra assumint una proposta que no era la seva. Després hi devia trobar virtuts, no ho descarto. Sens dubte, virtuts i inconvenients, que són manifestos, diguem-ne. I que els han expressat. Però vull dir que vostès han estat sotmesos al pressing ERC durant molt temps, mediàtic, de certs entorns que insisteixen en aquesta qüestió, i ara el té la CUP. És bo que enmig d'aquesta negociació hi hagi una mobilització de l'ANC aquest diumenge al Parlament de Catalunya? Expressat en els termes que vostè va acabar de fer, no és bo, gens bo, no és gens bo. Expressat en els termes que vostè acaba de fer, és a dir... Que creu que algú ho interpretarà diferent, aquesta manifestació, si no una pressió sobre la CUP perquè pactin? No ho sé. Si algú ho interpreta diferent, doncs escoltaré encantat d'aquesta altra versió i llavors diré, doncs potser sí que té aspectes positius, o potser és celestial, diguem-ne. Expressat tal com ho acaba de dir vostè, és evident que és un error molt greu, sí. Insisteixo, perquè no s'interpreti malament, o perquè no s'entengui malament, o perquè ningú em vulgui fer dir el que no he dit. Expressat tal com ho ha expressat vostè, és evident que això és un error. Si s'expressa d'alguna altra manera, si té una altra justificació, si té una altra explicació, etc., doncs jo estaré encantat d'escoltar-la i llavors potser diré, escolti, doncs està molt bé. No ho sé. Ahir Jordi Sánchez deia que és suport a les institucions i reclamació de la unitat de Junts pel Sí. Per això el lema és governem-nos junts, és evident, no? Vull dir que la Mani explicat en el terme que això és el suport a les institucions, a mi em sembla molt bé, perquè les institucions són molt importants. Si s'expressa en els termes que vostè deia, que això és la pressió... Com ho interpretarà la CUP? Doncs segurament ho interpretarà com un error. Per què? Perquè les entitats de la societat civil no haurien de fer pressió sobre una formació política en concret, perquè fent pressió sobre una política en concret perden la seva condició d'organitzacions transversals, diguem-ne, no? Per tant, escolti, si això és amb la intenció d'apretar amb algú, potser estaria bé que fossin conscients que a vegades quan l'apretes justament el que aconsegueixes és el contrari. I per tant, escolti, si resulta que tu fas una cosa per aconseguir blanc i el que provoques és negre, doncs és evident que és un error. Ara, també insisteixo, si això s'expressa en termes de suport a les institucions i de compromís amb les institucions, doncs perfecte. Si és així, potser no sé, potser hauria estat bé fer més evident el suport, per exemple, a la declaració d'inici del procés. Ara, Oriol Junqueras, jo li faig una pregunta i vostè no me la respon amb confio que sí, d'acord? Ostres, jo la respondré com pugui, diguem-ne, perquè... Jo li pregunto, hi haurà govern abans del 4 de desembre? Si no puc... No pot contestar dient confio que sí. Això no ho pot contestar així. Doncs espero que sí. Voldria que sí. I crec que sí. I en tot cas, és evident que nosaltres, i jo, i Esquerra Republicana, farem tot el possible perquè sigui així, quan abans millor, perquè és que el 4 de desembre em sembla una data
extremadament llunyana, diguem-ne. Potser d'aquí uns dies la veurem més a prop, però vista des d'avui, 13 de novembre, el 4 de desembre, a mi em sona una cosa molt, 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 molt allunyada en el temps, diguem-ne, no? Abans haurem passat per Sant Andreu i estarem en temps d'Advent, diguem-ne. No sé si cal esperar a que arribi l'Advent i... Recordeu que la paraula Advent fa referència a l'adveniment de Jesucrist, diguem-ne, el naixement de Jesús. Jo no sé si hem d'arribar a l'Advent i, per tant, a l'espera de l'adveniment per arribar a un govern, diguem-ne. Jo crec que si ho fem abans, molt millor, molt millor. Si Jesús és la seva república catalana, millor que no arribem a Setmana Santa com a concepte, perquè llavors això seria la crucifixió definitiva amb unes noves eleccions, que suposo que... això sí que ho descarten tots, però el Nadal, arribar a Nadal sense govern, això ja seria un... Ho descarta del tot. Jo ho descarto i ho vull descartar i no absolutament. Jo crec que anar a unes eleccions seria un error no per ningú en concret, sinó pel país en general. I, per tant, quan algú especula sobre la possibilitat d'eleccions al mes de març, jo crec que que no fa bé, no està bé això, perquè sí, jo entenc que hi hagi algú que digui escolti, doncs és evident que si no s'arriba a un acord, doncs no sé què, però és que jo crec que hem de destinar el temps i hem d'invertir el temps en què s'arriba a un acord. No hem fet advertències sobre què passa si no s'arriba a un acord. Clar, perquè ara, si aquesta possibilitat sigués sòlida damunt la taula, a mi em tocaria preguntar-li, vostès naturalment aleshores anirien sols, perquè... Bueno, però això ja estem entrant allà en l'especulació de l'especulació, de la requete especulació. No, perquè tampoc em dirà que, escolti, no m'hi faci pensar. Vull dir, no, i jo li diré, escolti, les especulacions no acabarem mai, perquè llavors... Han quedat ja, això no és especulació, han quedat per negociar aquesta tarda, aquesta nit, dinen, sopen, berenen, esmorzen amb la CUP? Jo parlo amb gairebé tothom, en gairebé cada moment. Deixem-ho així. Molt bé. I qui és que filtra dels qui s'asseuen vostès a les taules de negociació que fan que la possibilitat, per exemple, que la CUP doncs ahir hagués fet un gest, es tornés amb un no? Qui és que s'asseu a la taula de negociació amb Artur Mas, amb Oriol Junqueras, amb Marta Rovira, amb Anna Gabriel, Antonio Baños, Josep Rull, qui sigui, que s'asseu i fa arribar informació als mitjans en un moment tan delicat, perquè al final si rebenta una acció, segurament... No sé qui és, però és evident que fent aquestes coses fa molt de mal. Fa molt de mal a tot plegat, diguem-ne. Per tant, molt de mal. Deixem-ho així, fa molt de mal. Escolti, no pot ser. Perquè vostè hi renyava els mitjans i deia, deixeu-nos... Ho renyava amb bon to i feia una reflexió que jo també comparteixo. Deixeu-nos treballar tranquils perquè us matareu entre vosaltres amb les càmeres i anant amunt i avall i ens heu de deixar fer. Però també és veritat que també hi ha una part d'aquesta negociació política que es passa... que diguem que fa arribar informacions que mai sabem qui són, però que circulen. Estic d'acord. Deixi'm explicar-ho amb una mica més de detall, diguem-ne. Jo ahir vaig fer una connexió en directe que vostès em van demanar des d'aquest programa. I vaig fer una reflexió sobre l'ambient que hi havia en aquell moment en concret en el Parlament de Catalunya, gairebé a les portes de l'hemicicle. I el que s'havia produït era una escena en què hi havia molts periodistes, que òbviament fan la seva feina segur amb la millor intenció del món i que la fan tan bé com poden, però que al mateix temps... fins i tot en el cas que els diguis, escolta, no patiu, que us atendrem i poseu-vos i desplegueu-vos perquè les càmeres necessiten tenir un tiro de càmera net, és a dir, necessiten veure la persona que està parlant, d'acord? I per tant, molt sovint el que fan és es disposen en una posició de semicercle. I jo els deia, escolta, tranquils, instal·leu-vos, poseu-vos, i llavors ja parlaré, i no començaré a parlar fins que no estigueu tots posats, per tant, no ve ni de 30 segons ni d'un minut, no? I malgrat això, doncs, miri, segurament perquè hi ha algú que s'atabala més del compte, doncs hi havia cops, hi havia empentes, hi havia el que sigui, no? I fins i tot algú va topar contra una porta, i
i penses, hosti, no és manera és que no cal, és que no és manera de fer les coses, no? I per tant jo expressava la meva preocupació perquè passin aquestes coses, no? Ja està, jo volia explicar això. Segon, una altra cosa que volia explicar. És evident que tothom volem tenir el màxim d'informació possible, és evident. El ciutadà té dret a tenir, diguem, és la nostra feina. Correcte. És evident que és així. I al mateix temps també és evident que hi ha moltes vegades que la informació s'acaba distorsionant molt. I jo, escolti, tinc el convenciment profund que alguna vegada potser es distorsiona perquè l'explicació no és prou clara, però que en alguns casos es distorsiona perquè hi ha un interès manifest per part d'alguns mitjans no en informar, sinó en condicionar l'opinió de la gent. I això jo crec que està molt mal fet. És el mateix que passa amb les enquestes. Les enquestes ja no són una eina per conèixer l'opinió de la gent. S'han convertit en un instrument per intentar condicionar allò que la gent pensa. I escolti, ja està bé, perquè llavors estem convertint una eina que hauria de ser una eina científica, l'estem convertint en un instrument de propaganda. I escolti, si ha de ser un instrument de propaganda, que el passin en els minuts de publicitat. Però no... És que si no, al final... si destruïm la confiança, hi perdrem tots com a societat, Avui estarem molt pendents del CEO, per cert, que avui surt baròmetre. Una última qüestió. Ara estava buscant exactament la dada en aquest document que ha publicat la CUP. Ahir, Antonio Baños, hi va haver un moment de la seva última intervenció que va ser molt aplaudit pels seus diputats i diputades, en què va dir: som l'únic grup de la cambra que no té casos de corrupció, carpetes obertes. Llavors hi va haver una mica d'enrenou, perquè evidentment... Nosaltres vam saltar com una... Com a feres, sí. Iniciativa, diguéssim, Catalunya sí que es pot, també, no? I aquesta és una de les qüestions claus. En aquest document ells parlen dels 160 casos que hi ha oberts, dels casos que afecten a Convergència, etc. Creu que aquí sí que es pot aprofundir més en la lluita contra la corrupció, la transparència, aquesta àrea? Segur. Escolta, poso algun exemple. Esquerra Republicana ha defensat moltes vegades i ho ha portat a votació moltes vegades i molt sovint ens hem quedat molt sols. Primer, que les persones condemnades per corrupció política i per enriquiment per corrupció política hagin de respondre amb el patrimoni que s'han enriquit per aquella corrupció. I ens hem quedat sols. Moltes vegades hem dit que els delictes de corrupció no han de prescriure. Que no s'hi val dir, escolti, és veritat, va haver-hi corrupció, però com que hi va ser fa 5 anys, ja no es pot jutjar, ja no es pot condemnar i ja no s'hi pot fer res. Hosti, ens sembla terriblement injust. Per tant, els delictes de corrupció no haurien de prescriure. Tercer, ens sembla, i amb això també malauradament ens hem quedat molt sols moltes vegades, no sols del tot, però molt sols moltes vegades, s'haurien de prohibir les donacions anònimes. Perquè les donacions anònimes el que fan és prestar-se i permetre, i són una via, clarament, perquè interessos privats que, analitzats un per un i lluny del context públic, podrien ser molt legítims, és la via perquè aquests interessos privats contaminin les decisions de les administracions, les decisions de les institucions i les decisions públiques. I aquesta barreja d'interès privat i d'actuació pública és repugnant. Per tant, s'hauria de prohibir les donacions anònimes. I a mi m'agradaria aclarir, escolti, des de que jo, perquè és el que jo sé en detall, diguem-ne, no? Des de que jo soc president d'Esquerra Republicana, de donacions al partit i a la fundació del partit, 0. 0 vol dir 0, ja està. I escolti, si tothom es comportés d'aquesta manera, és evident que de corrupció no n'hi hauria. I jo no m'agrada gens, deixem-ho així, no m'agrada gens que hi hagi qui digui que és la llei de finançament dels partits polítics la que d'alguna manera o altra fa inevitable la corrupció. Doncs la meva resposta en aquest sentit és que de cap manera, això és una falsedat total, i la prova és que hi ha partits polítics, i no només Esquerra Republicana,
que estem absolutament nets, amb la mateixa llei que els altres, absolutament nets. Per tant, que s'acabi ja això de buscar excuses en aquest terreny, que s'acabi d'una vegada, perquè fa molt de mal a la confiança dels ciutadans, a la confiança dels contribuents, a la confiança dels inversors, molt de mal a la nostra societat, des d'un punt de vista moral, des d'un punt de vista polític, des d'un punt de vista econòmic, des d'un punt de vista social i des d'un punt de vista de la creació de llocs de treball. Per tant, prou amb aquest tema. Algun missatge per Felip VI? Que faci, no sé, que faci el que cregui oportú. Diu que la Constitució garantirà, i tots al voltant de la Constitució, i la unitat d'Espanya preservada a través de la Constitució. A mi em sembla molt normal i molt normal que el rei d'Espanya doncs, exerceixi de rei de l'estat espanyol i que defensi la Constitució a l'estat espanyol. I, escolti, jo no li desitjo un llarg regnat d'una Espanya ben unida, i un bon veïnatge amb una república catalana, òbviament independent, diguem-ne. Després, escolti, si ells respecten el nostre dret a decidir el nostre futur i a ser independents, és evident que jo no només respecto, sinó que els hi desitjo molta sort en la unitat de la futura Espanya, amb una Catalunya independent, republicana al costat. Ahir Antonio Baños va pujar i els va dir a García Albiol: miri, ha trobat algú que li faci cas, nosaltres desobeirem la suspensió de la resolució del Tribunal Constitucional. Vostès els acompanyen? I tant. És que si no, no tindria cap sentit que estéssim dient i fent tot el que diem i fem. És a dir, el que passa que nosaltres ho expressem d'una altra manera que em sembla que és molt, molt més clara i, bueno, em sembla a mi, jo què sé, i això que ho jutgi cadascú. Nosaltres el que diem és que nosaltres serem obedients a la legalitat que naixerà, que anirà formant en el Parlament de Catalunya i que és fruit de la voluntat sobirana dels ciutadans de Catalunya. Per tant, no és que nosaltres desobeïm el marc legal, sinó que el que fem és anar transformant aquest marc legal. Sí, el que passa és que si n'hi ha un altre que els altres consideren vigent, vostès estaran desobeint el marc jurídic espanyol. Sí, però nosaltres estarem creant un marc legal nou, democràticament, legítim, i això, ahir la Marta Rovira ho va explicar perfecte. I per tant, això és el que farem, és definir un nou marc legal com ha passat sempre a tot arreu del món, que és que els marcs legals han anat adaptant-se en el signe dels temps, diguem-ne, amb més o menys dificultat i a vegades amb pauses terribles, però els marcs legals s'han anat adaptant i nosaltres senzillament el que volem és adaptar aquest marc legal en funció, insisteixo, de la voluntat democràtica dels ciutadans de Catalunya. Escolti, el Tribunal Constitucional, i la Marta Rovira ho va explicar molt bé, i a mi m'agradaria, jo ho explicaré pitjor, però m'agradaria explicar-ho. El Tribunal Constitucional suspèn una resolució del Parlament de Catalunya. D'acord. Però el Tribunal Constitucional en cap cas no ha suspès, ni pot suspendre de cap manera el resultat d'unes eleccions. Oi que no? Oi que no van impugnar de cap manera, ni poden, ni tenen cap mecanisme per fer-ho. No poden impugnar el resultat de les eleccions, ni van impugnar aquelles eleccions, ni van impugnar el programa electoral explícit amb el qual ens presentàvem en aquelles eleccions. Doncs escolti, si no el van impugnar, si no el poden impugnar de cap manera, i aquells programes electorals van rebre el suport majoritari dels ciutadans de Catalunya i s'ha convertit en una majoria parlamentària de 72 diputats que nosaltres esperem que exerceixi de forma continuada i constant, doncs és evident que, escolti, no ens poden de cap manera aturar aquesta voluntat democràtica, perquè aquelles eleccions van ser democràtiques, perquè van ser legals, perquè són legítimes i ho continuaran sent, digui el que digui qui vulgui. Perquè és que hi ha coses que no... Encara que algú digui que no són legítimes, doncs és evident que ho són. I si no, que haguessin el que sigui, haguessin impugnat el programa electoral. Però per què no ho poden fer? Doncs senzillament perquè en l'ordenament jurídic internacional i en els principis del dret és impossible que ho facin. Per tant, escolti, si és impossible que ho facin, nosaltres hem de fer allò que el marc legal internacional, que els principis generals del dret ens legitimen a fer, i és el que estem fent. Aquí podríem entrar a la qüestió dels Mossos d'Esquadra i l'Audiència i la Fiscalia, però ens allargaríem molt més i tindrem temps per fer-ho, esperant que no li arribi a Josep Lluís Trapero dels Mossos d'Esquadra cap a cas per decidir ell si hi ha sedició o rebel·lió a Catalunya, perquè així ho decideix la Fiscalia de l'Audiència Nacional, no? Escolti, Que això pot passar. La Fiscalia de l'Audiència Nacional... Tinc uns minuts o no? Un minut. No, és molt poc, un minut. Escolti, la majoria dels jutges ho fan... Segur que fan molt bé la seva feina i tenen el nostre suport. I a nosaltres ens agradaria ajudar els jutges a fer millor la seva feina. Dit això, també és evident que la Fiscalia
i malgrat que la majoria dels fiscals segur que són persones magnífiques i que intenten fer la seva feina de la millor manera possible, també és evident que és un òrgan jeràrquic que depèn del Ministeri, d'acord? I, per tant, hi ha vegades que les decisions que es prenen des de Fiscalia no són decisions que es prenen en funció de criteris estrictament jurídics i no les prenen estrictament un fiscal, sinó que les pren un responsable polític que forma part d'un partit polític. És que això és una evidència. Jo això no crec que ningú pugui discutir. I com que estic segur que ningú pot discutir, voldria reiterar que, escolti, els jutges i els fiscals segur que en la immensa majoria dels casos fa molt bé la seva feina, que nosaltres el que voldríem és ajudar-los a fer-la encara millor i, per tant, dotar-los de més recursos humans i de més recursos materials en els jutjats, perquè és evident que estan en una situació insostenible, perquè no tenen recursos, no tenen espais, no tenen ordinadors, no tenen res, i al mateix temps em sembla que això perfectament és legítim en recordar que l'estructura judicial a l'estat espanyol és una estructura que en la seva cúspide, que en la seva cúpula està absolutament polititzada, absolutament, i això no ho dic jo, ho diu tothom, ho diuen tots els informes internacionals, tots. I ahir en el senyor Montoro va ser la Comissió Europea, a través de l'autoritat de control pressupostari, qui el va portar amb ell a l'Audiència Nacional. Per tant, escolti, que una persona que la porten amb ella d'acusada a l'Audiència Nacional, les institucions europees, s'atreveixi a donar-nos lliçons a nosaltres, que som els estrictes complidors de tot sempre, jo em sembla que és el colmo ja del cinisme i de la vergonya. Si arriba a ser vicepresident d'Economia abans del 4 de desembre, parlarem molt d'economia, senyor. Jo crec que hauríem de parlar sempre molt d'economia, perquè és un tema molt important. I que a vostè l'apassiona. Molt, a mi m'agrada molt, sí. Moltes gràcies. Que tingui un molt bon dia. Gràcies.